Les pastures d'animals en zones com els ports és una pràctica ja minoritària. Amb l'objectiu de recuperar aquesta tradició i a la vegada ajudar a la preservació dels boscos, el sindicat Unió de Pagesos va organitzar aquesta setmana una jornada per explicar als ramaders del territori les zones de pastura òptimes a les Terres de l'Ebre. En la mateixa xerrada també es va exposar les repercussions que pot tindre la nova PAC al sector ramader. Incentivar que els pastors vagin a pasturar perquè és més barat mantindre un pastor que no els bombers quan hi ha foc. S'ha anat trobant que al final acaba sent una cosa molt residual, encara que nosaltres estem contents perquè es ve ara mateix la gent que està assistint a aquesta jornada, pràcticament està tota la gent que està fent que té bestiar d'aquests tipus. Nosaltres el que veiem és que l'administració té de donar ajuts per a incentivar que els joves puguin fer aquesta activitat i la gent que també ja està instal·lada en aquest territori facilitar-los el tema de que puguen anar a pasturar als mons públics dels ajuntaments o de la mateixa administració.